Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escola Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Quins han sigut els principals resultats de l'enquesta? Les emocions que s'han sentit en relació a la pandèmia en els 7 dies abans de respondre al qüestionari han sigut la preocupació i l'avorriment entre l'alumnat, l'ansietat i l'estrès entre el personal dels centres i l'alegria i la tranquil·litat entre tots els grups d'edat. Des de l'inici de la pandèmia s'ha identificat un canvi en els hàbits alimentaris, de la son, els relacionats amb l'activitat física i amb l'ús de pantalles. Pel que fa a la vacuna, s'ha preguntat si s'han vacunat i, en cas de no haver-ho fet, si acceptarien vacunar-se, si dubten o si ho rebutgen. Els motius principals entre les persones que dubten o rebutgen la vacuna ha sigut la preocupació dels possibles efectes secundaris, la manca d'estudis en població infantil, el desenvolupament massa ràpid de la vacuna i la creença que la vacuna no protegirà. També s'ha vist que la pandèmia ha tingut un major impacte negatiu en el benestar emocional de les dones. Quins han sigut els resultats de la recollida de mostres? Durant el segon curs del projecte, l'equip de camp d'Escola Sentinella s'ha desplaçat a 7 centres en 2 ocasions, al principi i al final de curs. La recollida de mostres biològiques ha servit per conèixer el percentatge de casos positius de la infecció per SARS-CoV-2 i per mesurar el percentatge d'anticossos IgG, que pot indicar una exposició al virus o a la vacuna contra la Covid-19. Aquests han augmentat significativament en tots els grups, especialment amb l'alumnat d'infantil i primària. Quins han sigut els resultats de l'estudi pilot sobre absències i ventilació? S'ha estudiat la relació entre les absències a classe, els nivells de diòxid de carboni i la presència de virus respiratoris en 11 aules i 126 alumnes. Tot i que el nombre de participants no ha sigut suficient per poder establir una associació entre aquests factors, entre l'alumnat que havia perdut dies presencials s'han pogut identificar els següents diagnòstics. Infecció de les vies respiratòries, entre les quals hi havia la Covid-19, gastroenteritis, febre sense focus i altres malalties. Quins han sigut els resultats de l'estudi qualitatiu sobre l'impacte en la salut mental dels i de les joves? Després de 36 entrevistes a 30 alumnes, 3 mares i 3 docents, s'ha identificat que la pandèmia ha tingut impacte en la preocupació d'infectar els éssers estimats vulnerables, en el creixement personal, en les estratègies d'afrontament, en les necessitats de suport emocional, en la realització d'activitats habituals, en la vida quotidiana durant el confinament, així com en la resta del període de pandèmia i en l'aprenentatge. Quins han sigut els resultats de l'avaluació mediambiental? L'avaluació mediambiental s'ha portat a terme en 8 aules de cada centre, on s'han analitzat els nivells de diòxid de carboni a principi i a final de curs. També s'ha mesurat els nivells de diòxid de nitrogen i s'ha vist com els nivells més elevats es troben tant a l'interior com a l'exterior de les escoles de les grans ciutats en comparació amb les ciutats amb menys habitants o amb pobles. El diòxid de nitrogen és un bon indicador de la contaminació provinent del trànsit, el qual afavoreix l'aparició de problemes respiratoris i dificulta el desenvolupament cognitiu, entre altres impactes en la salut. S'ha estudiat també la densitat d'alumnes per aula, tenint en compte que la densitat recomanada és de 0,55 alumnes per metre quadrat. Quins han sigut els resultats de la recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental? 57 docents i expertes en salut mental, junt amb 1.611 alumnes i les seves famílies, i amb l'equip investigador del projecte, han contribuït en el procés de recerca participativa. Amb aquest procés s'han identificat els problemes i oportunitats envers la promoció de la salut mental.
Els més destacats s'engloben entorn del model assistencial i de la promoció de la salut mental, la manca d'intervencions personalitzades i cost-efectives, la falta d'educació per la promoció de la salut mental, els problemes d'accés a la informació i a mesures contrastades i l'impacte de les desigualtats socials en la salut mental. També s'han dissenyat 29 recomanacions de millora del model de promoció de la salut mental dividides en 6 categories. Aquestes recomanacions s'han presentat al segon Congrés d'Escoles Sentinella, que ha comptat amb la participació de responsables de polítiques públiques, l'equip investigador, així com l'alumnat i professorat de les escoles Sentinella. Amb tots aquests estudis s'ha pogut contribuir a generar coneixement amb evidència científica rellevant per la comunitat educativa, els grups de recerca i les institucions públiques. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè, sense vosaltres, aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.